Moltíssimes gràcies per aquesta presentació. Hola a tothom des d'aquesta sala i des de fora d'aquesta sala, tots els que esteu connectats en remot. Estem aquí nosaltres avui amb el professor Fergus McNeill, que ens donarà la ponència principal per aquesta edició de l'Escola Internacional de Competències Corporatives. El senyor Fergus McNeill és conegut per molts aspectes, per gran part de la seva feina, però sovint i recentment és conegut per dues coses. Una, pel paradigma de la desistència, el model de la desistència que ell, conjuntament amb altres col·legues, ha desenvolupat per poder completar el corrent principal, diguéssim, i el marc principal que tots coneixem perfectament. I el senyor McNeill ha estat conegut també des de fa anys pels les seves lliçons de guitarra i les seves classes de música i tot el que implica la justícia i la música a Escòcia per elaborar cançons, lletres i difondre-les a altres països. Sense més dilació, m'agradaria donar la paraula al Fergus, que parlarà de la rehabilitació i de la importància del reconeixement. Fergus, tens la paraula. Moltíssimes gràcies, moltes gràcies per haver-me convidat. No, no el sentim molt bé, el sentim molt lluny, la veritat. Ara, perfecte, és que estava apagat. No ha d'estar vermell. Entesos. Abans de començar, volia fer un parell de preguntes. Primer, i el títol de la meva ponència és Recolzant la reintegració. Aixequeu la mà si penseu que recolzar la reintegració és un dels propòsits clau de la feina que feu. Recolzar la reintegració d'aquelles persones que han comès un delicte. Podeu aixecar la mà si penseu que és la funció principal, la tasca més important que teniu vosaltres, filosòficament, com a objectiu, donar suport a la reintegració com a part clau de la feina que feu. No esteu tan segurs. Molt bé, l'última pregunta, llavors, seria la següent. Us veieu a vosaltres mateixos com a persones que participen en l'administració del càstig? Aixequeu la mà si considereu que és així. Sí, molt bé. Algunes persones sí. Doncs m'agradaria començar amb el càstig, parlant del càstig. Crec que molts dels que hem arribat... A veure, que no puc passar les diapositives perquè tirin endavant. A veure si m'ajudeu. Ara. És una d'aquestes coses que has d'anar a poc, Molts dels que treballem en l'administració de la rehabilitació i la reintegració o la correcció o la llibertat condicional en general, tenim problemes amb aquest concepte del càstig i l'acceptació del fet de que treballem amb un sistema que és un sistema penal que té com a intenció i està dissenyat en pràcticament totes les democràcies que conec, estem treballant amb un sistema de càstig, tot i si els objectius que perseguim probablement són, en certa manera, diferents. M'agradaria començar amb una definició clàssica del que vol dir càstig en el concepte de justícia criminal. Això ve d'un filòsof de Cambridge, Anshin Wapadan, que parla d'una definició estàndard que és la utilitzada pels estudiosos legals des de dècades, pràcticament un segle. I la definició estàndard del càstig vol dir causar dany de manera intenció o patiment a una persona. Aquesta seria la condició número 2. Ha de ser dany i ha d'implicar patiment i, a més, s'imposa per recriminar o sancionar a una persona per un acte o fet il·lícit, és a dir, que hi ha una funció comunicativa. Estem intentant dir alguna cosa respecte a aquest acte o fet il·lícit i, en tercer lloc, només pot ser imposada per algú que té el dret legal per imposar aquest càstig o sanció i per fer aquest acte de càstig. Són tres condicions estàndards en la filosofia legal per castigar dins d'un estat liberal i democràtic. Molt bé. Abans d'avançar una miqueta més,
parlar del primer concepte, hem sentit que el problema principal de la pràctica que té com a objectiu rehabilitar, reintegrar, reduir el nombre de delictes, establir una col·laboració, treballar amb les persones per millorar la seva situació o la seva inclusió social. I el problema principal és que ho fem dins d'un sistema que, sobretot, on preval el causar dany o patiment. Com coincideix això amb la gent que us fa mal o patiment? Fins a quin punt els escoltareu quan intenten influir en la vostra conducta? No, veig una mà aquí aixecada. A la tercera fila, vols dir alguna cosa? No, molt bé. I us estic intentant provocar perquè crec que és important establir aquest marc i entendre una miqueta el marc en el que intentem fer alguna cosa constructiva quan parlem de persones que estan en llibertat condicional. Tenim bones notícies, aquestes són les bones notícies que venen de la mateixa estudiosa. Diu que falta un eslabó en aquest càstig estàndard. Ho llegiré a poc per la traductora també. Com a pràctica social general, el càstig no destaca les accions del castigat com errònies o el culpen per aquest acte o fet il·lícit, sinó que defineix també fins a quina importància el que castiga i el castigat, és a dir, la persona castigada i el que administra el càstig, avançaran a partir d'aquí. És a dir, que hi ha un aspecte retrògrad en el càstig que ofereix la sanció, que ofereix aquesta recriminació, insisteix en que s'ha d'aplicar un tractament de patiment i dany per poder marcar aquest comportament il·lícit. Però aquesta aspiració futura és la següent, i és que la gent criminal, el castigador, estableix les condicions de la seva condició i coexistència futura amb el delinqüent en un món social compartit, perquè aquesta és la funció social central del càstig, que hi hagi un impuls reintegrador inherent al càstig que doni al criminal un interès en ser castigat. Lluny d'amenaçar la persona que comet el delicte, el reafirma o el reforça. És a dir, que l'objectiu del càstig, en aquest sentit, tenint en compte quan parlem d'una democràcia liberal, si estem intentant que el delinqüent respongui, això fa que la persona torni a la comunitat i estableix les condicions en les que podrem conviure en un món social compartit. És a dir, que aquest càstig no és només administrar un patiment o un càstig, no és només comunicar una sanció, sinó que és retornar a la persona, a la societat, i fer a la persona que ha comès un comportament il·lícit tornar a ser part com un més de tots nosaltres. Això pel que fa a la filosofia legal, ara canviaré de registre i parlaré de criminologia i parlaré una miqueta de la desistència. El vincle és que hi ha una ciència, és a dir, un cos extens de l'evidència en el procés de retornar de la desistència, el paradigma de la desistència i la reintegració. Les terminologies no són sinònimes, com veig en relació amb la propera diapositiva. El sistema penal és molt complicat, però sí que va més enllà del delicte i crec que també tracta de tornar o, com a mínim, avançar cap a una agència social més positiva. Ara m'agradaria parlar de quatre teories que ens permeten entendre com succeeix aquest sistema. I aquestes teories estan basades en estudis, en persones que han estat implicades en delictes persistents. És a dir, no estem parlant de persones que entren i surten del sistema delictiu durant l'adolescència, que és un sistema força normatiu, i de vegades doncs, la gent continua i acaben atrapades en seqüències de penalització i criminalització. La primera teoria diu el següent. La gent acabarà sortint. L'edat
canvia les coses. I cometre delictes de manera persistent és més probable que estigui en mans de persones relativament joves. I quan arriben a l'edat de 30 anys, els criminals més persistents segurament hauran desistit, si no totalment, fins a un grau significatiu. És a dir, que té una relació amb l'edat, tant si és quelcom fisiològic, psicològic, o no estem segurs, probablement ho és, però segurament està relacionat també amb els canvis socials associats a créixer. És a dir, que com diuen els psicòlegs del desenvolupament, després de passar pels problemes de l'adolescència per establir la nostra identitat o patim tota la confusió sobre qui som, parlem a l'etapa adulta. Els primers anys de l'etapa adulta, els conflictes clau, segons Erikson, vol dir la intimitat versus l'aïllament. Com podem trobar relacions amb les que connectem profundament amb altres comunitats i som profundament considerats o lluitarem amb el sentiment de sentir-nos sols i aïllats. A mesura que anem avançant, agafem activitats més generals, anem entrant en l'etapa adulta, que segons aquesta teoria necessitem sentar i en certa manera estem contribuint de manera significativa a la societat o a les persones que estimem. I això s'expressa en el fet de tenir fills, en continuar estudiant, en la feina i en tot tipus d'activitats cíviques que duen a terme. Per tant, els psicòlegs que estudien el desenvolupament a través d'aquests desafiaments amb èxit requereix també un procés de maduració, però també, com ja queda evident, implica canvis en les connexions socials, amb els vincles. En anglès diem els vincles i les connexions que ens vinculen amb relacions amb altres persones que es donen un recolzament mutu, però ens limiten també mútuament, perquè si tinc un compromís amb les meves relacions o amb el benestar dels meus fills, això vol dir que tinc una raó forta per evitar causar problemes, sobretot problemes amb el sistema criminal, que podria amenaçar la meva relació amb la meva parella o els meus fills. És a dir, que aquests vincles socials, la relació amb la família, amb la feina, amb la formació i l'educació, estan relacionats amb la maduració. És a dir, que el segon punt de teoria s'està més centrat en les dinàmiques socials i subratllant els aspectes sociològics i els psicològics, el fet de madurar. I hi ha un punt en el que es troben, que és la relació amb la identitat narrativa. És a dir, que a mesura que ens fem grans, desenvolupem un sentiment nou, diferent de qui som i quin és el lloc que ocupem al món. I això no és estàtic per ningú, ni tampoc és únic. Tots tenim múltiples identitats i estan en moviment, no són fixes. Algunes d'aquestes identitats són relativament estables i perdurants i algunes són més vulnerables al canvi. Per donar un exemple, no diré quina és la meva edat, fa 20 anys la meva dona va tenir la nostra primera filla, ella tenia uns 20 anys i quan va néixer jo vaig esdevenir pare, no? Es tracta d'una identitat estable, oi? I representa canvis. El ser pare d'una nena, això amb totes les seves necessitats, un nadó als braços que exigia atenció. Anna, veig que hi estàs d'acord. És diferent a ser el pare d'un nen de 20 anys, no? Una jove independent, madura, que es fa estimar i capaç també de retornar-me a casa del bar a la nit. És a dir, la dinàmica de la identitat com a pare és estable, però continua evolucionant. El mateix es pot dir amb les relacions íntimes, internes, tal com em veig jo mateix, canvia també en aquest context. I la identitat delictiva, una que s'estableix a través de processos de criminalització, és una identitat difícil de superar. I és tan difícil perquè el sistema delictiu és tan bo degradant
la gent aplicant etiquetes i fent que aquestes etiquetes siguin interioritzades pel criminal i la tesi de l'amplificació. És a dir, a mi em tracten com un idiota, em començo a veure com un idiota i doncs començo a actuar com a tal. És aquest cicle viciós que es crea. És a dir, canvia ja la identitat d'una persona que ha comès un delicte a quelcom més enllà. És difícil per les persones que han estat penalitzades, però succeeix i succeeix en persones que passen pel sistema. I per últim, i potser d'una manera més prosaica, els llocs i els espais que nosaltres habitem a les nostres vides quotidianes i les rutines de la nostra vida quotidiana té un efecte profund. On volem passar temps? Amb qui? Què és el que volem fer? A quines hores del dia o de la nit? Durant la setmana o al cap de setmana. Això canvia radicalment com ens comportem i com ens veiem. És a dir, que si dedico tot el temps a estar al gimnàs, a sortir amb persones amb sobrepès o treballant amb el meu cos, acabo identificant-me amb una persona vigoret. Sí que estic parlant del meu fill, per exemple, que té 17 anys, tot musculat, i els llocs on nosaltres passem temps. El temps que dediquem a aquests jocs tenen un impacte en la nostra identitat també. Bones notícies. No cal escollir entre aquestes teories, sinó que la majoria dels estudiosos de la desistència tendeixen a acceptar que les quatre entitats expliquen la desistència, però el que hem de fer és explicar les interaccions que hi ha. Pot semblar molt abstracte. Penseu en algú amb el que estigueu treballant i pregunteu-vos a vosaltres mateixos. Quin és el seu grau de maduresa i com ha afectat això el seu procés de maduració psicològica? Fa temps que estan deprimits? Com afecta això en el seu procés de maduració? I sóc capaç d'entendre això? Sóc capaç de donar suport a aquest procés de maduració i desenvolupament psicològic? O hi ha vincles socials amb conseqüències importants per a ells? Com es veuen a si mateixos? Hi ha una identitat narrativa? Avança? Canvia? És contradictòria? Tenen identitats múltiples en diferents contextos o mons socials on viuen? I amb qui passen el temps? Què fan? A què es dediquen? Què és el que és prioritari o qui és prioritari per ells? Es tracta de preguntes molt pràctiques i molt rellevants per la nostra pràctica, que crec que s'han de respondre com a part integral de la nostra sessió quan comencem a donar recolzament a aquestes persones, però també al llarg de tot el procés. És important subratllar també que l'evidència sobre la desistència no és el mateix que l'evidència del que funciona. No és un cos d'evidència que es relaciona amb la intervenció, sinó que és un cos d'evidència que intenta entendre el procés del canvi. És a dir, que com a professors que cal que entenguin el desenvolupament infantil i tots els factors que influeixen en aquest desenvolupament, les persones que treballen en el sistema correccional han d'entendre aquest sistema. Això no vol dir que els professors no s'hagin de preocupar sobre quines són les perspectives pedagògiques més importants i no vol dir que les persones que treballen en el sistema correccional no s'hagin de preocupar de l'avaluació de les intervencions i els diferents sistemes de pràctiques de rehabilitació efectiva. No es tracta d'escollir, sinó que es tracta d'entendre el que està disponible i les interaccions. Per tant, la pregunta de què funciona en la pràctica correccional, fins i tot la pregunta de les competències cocorreccionals, és una pregunta molt important, però hi ha una pregunta abans lògica, que és com i per què canvia la gent. Molt bé. I això és el que intenta portar aquesta evidència. I el que aquesta xerrada intenta fer, també donant-vos filosofia legal i evidència criminològica, establint els fonaments a partir del qual treballar aquestes pràctiques correccionals, perquè les pràctiques i les competències que són importants depenen de com enteneu primer quin és el vostre objectiu. És la reintegració o és un altre?
i també el procés al qual intenteu donar recolzament. Molt bé, he dit que les definicions seran difícils pel que fa al sistema. Molt breument, m'agradaria parlar de les tres dimensions o aspectes que apareixen quan intentem defendre el sistema. El primer conjunt de definicions són definicions d'assistència primària. Són d'assistències que es defineixen com els actes delictius. Sembla molt senzill, però no ho és. És l'absència de tota conducta delictiva o és un canvi en la conducta delictiva de sèrie trivial? És a dir, una persona que desisteix deixa de cometre actes violents però continua fumant marihuana en un país on la possessió és il·legal. Això és desistència o no? És d'assistència. Doncs és progrés, pot o no ser d'assistència segons el marc legal. Però aquesta desistència ens porta fins a un punt només, perquè la persona pot deixar de delinquir sense canviar. Per tant, per donar-vos un exemple, una persona que amb un modus operandi per cometre robatoris a cases, entrant a les cases, és entrar a través d'una finestra, però si cauen i es trenquen una cama i han de portar un guix a la cama durant 3 mesos. Sorprenent, no cometen delictes durant 3 mesos. Doncs és d'assistència, en certa manera, però no té cap significat perquè no ha canviat res que repercuteix en el seu comportament a llarg termini. Per tant, la desistència de la identitat és diferent. Si el lladre cau, es trenca la cama i experimenta un moment de reflexió al llit de l'hospital dient val la pena continuar fent això? Això és tot el que puc fer? Potser hauria de reforçar la cama i que això sigui el començament d'un canvi. Potser he de canviar. Aquest seria el principi d'un procés d'assistència de la identitat o secundària. I la d'assistència terciària o relacional tracta de la resposta de la vostra comunitat al canvi que es produeix a tu. Potser jo deixo de delinquir i em veig ja no com un delinqüent, però si tu encara em veus com un delinqüent i encara em rebutges i m'exclous de la vida de la comunitat, probablement la meva d'assistència primària i secundària es trencarà. No per culpa meva, sinó per culpa teva. Potser la teva reacció, que és com dir mai tornaràs a estar amb nosaltres, aquesta reacció probablement farà que jo digui això és llenguatge acadèmic, el que faré servir, doncs que te joden, no? Com diuen, hi ha un article en criminologia que es diu moments espatllats, que és quan la persona intenta canviar i renunciar. Per què? Per la reacció social adversa i una justícia criminal sistèmica adversa. I és un article fantàstic de Marcos i Collins del British Journal of Criminology. Per tant, no hem de provocar aquest moment d'enviar-ho tot a la merda, no? Quan intentem respondre a les persones. Molt bé, doncs, hi ha algun problema tècnic, diuen? Ara, molt bé. Doncs, el procés d'assistència ha estat articulat més en detall en diferents estudis. Aquest seria un estudi amb adultes joves implicats en delinqüència persistent a Shefflin, Anglaterra. Bottoms and Chapland, criminòleg, identifica les diferents passes que van des de per les que passa aquest delinqüent. Primer, tornem al lladre que està al llit de l'hospital, quelcom desencadena un desig de canvi. I aquest trigger pot ser un esdeveniment advers, com trencar-se la cama quan intenta entrar a la casa, o positiu,
potser el naixement d'un fill o el desenvolupament d'una nova relació personal. Quelcom fa que comenci a pensar d'una manera diferent. Vull canviar i comença a pensar d'una manera diferent sobre la seva vida. Però això és només un procés mental fins al pas número 3, que és quan la persona adopta accions concretes per canviar. I quan fa aquesta passa, arribem a la número 4, que és que la persona es troba en obstacles. I hi ha molts obstacles. Probablement sabeu i podríeu enumerar molts obstacles, si us demanés. Ara no tenim temps. Quins són els obstacles amb els que ens podem trobar? Potser que la relació és problemàtica, podria ser que els amics m'intenten temptar amb conductes amb les que sóc familiar, podria ser que un adversari antic m'intenta temptar amb una baralla, potser tinc el meu registre criminal cada vegada que intento aconseguir feina, o que la meva comunitat no vol reconèixer que estic canviant, o potser tinc un mal dia. Oi? És a dir, que hi ha molts obstacles diferents. I si aconsegueixo superar-los amb èxit i mantinc el canvi, i si la gent se n'adona i ho reforça, dient, oh, Fergus, tu has canviat en comparació fa 6 mesos. Veig una gran diferència entre el Fergus d'abans i el d'avui. Si sento aquest comentari positiu, podria arribar a dalt de tot i sostenir el canvi. De manera alternativa, si em trobo un obstacle i caic, torno al primer esglaó. I què és el que canvia en la bibliografia? Quina diferència hi ha entre recidiva i mantenir canvis? 2. Un, el suport social que tinc al meu abast, és a dir, que quan em trobo amb un obstacle, aquí puc demanar ajuda. I què poden fer? Aquest seria el primer punt. Segon punt, quines són les meves capacitats com a individu per superar aquest problema, per desglossar-ho, per poder generar estratègies per superar-ho o per atravessar-ho o passar-hi per sota, per dalt. És a dir, que tracta de mi, de la meva formació, de la meva actitud, de les meves competències, de les coses de les que intentarem que desenvolupin els nostres tutelats. És a dir, suport social i capacitats personals influeixen en fins a quin punt podem sostenir aquest canvi. Anem una miqueta més enllà i identifiquem els principis clau per a aquesta pràctica i molt ràpidament m'agradaria explicar-los. Primer, hem de ser realista sobre la complexitat. És difícil canviar patrons de comportament, sobretot quan aquestes conductes i la manera en què l'Estat respon a aquesta etiqueta, no, delinqüent, s'enganxa. Això disminueix les meves oportunitats, enfableix també el meu suport i la meva capacitat per canviar. El càstig descapacita els criminals per tenir bones opcions a la seva vida, sobretot dins del sistema de presons. Pot tenir un efecte incapacitador, no amb l'objectiu que té el sistema, sinó un efecte incapacitador a llarg termini, ralentint el teu desenvolupament psicològic pel que fa a la formació. Per tots aquests motius, és molt difícil introduir aquests canvis en un sistema social com aquest. Per tant, cal gestionar aquest procés de caiguda i recaiguda i cal esperar que segurament hi haurà un cicle a través d'aquest procés molt sovint abans de començar a superar els obstacles i sostenir el canvi. És fàcil dir-ho, és difícil gestionar-ho en un sistema correccional que demana compliment des del primer dia i probablement cal reflectir per què aquest sistema no ho fa. Necessitem un canvi, un suport individualitzat pel canvi, reconèixer que la velocitat de canvi és diferent segons el context social, cultural, amb diferents recursos al seu abast. Això requereix també una avaluació individual i ser sensibles cap a la diversitat en relació amb els diferents gèneres, la sexualitat, ètnies,
persones amb diferents tipus de discapacitats. Hi ha molts factors que poden alterar tant les capacitats individuals com el suport social. Cal crear un sistema d'esperança pel canvi. Per això m'agrada això de la sala d'espera. La sala d'espera, no? Vale, diu que és el lloc de l'esperança, perquè ha traduït espera com esperança. Potser la sala amb la que estàs esperant la persona que estàs donant suport és la sala d'espera o d'esperança, no? Com podríem dir també en castellà, perquè potser és un lloc on la persona reconeix que poden desenvolupar els seus punts forts i respecte pel que fan, amb l'esperança de desenvolupar més. Després tenim l'agència i la capacitat de desenvolupar la direcció de les seves vides, que es pot reforçar i no socavar, on també la vàlua i la importància de les seves relacions serà respectada i reconeguda. I es col·laborarà amb aquests aspectes, no en contra. És a dir, que la relació de les persones han de formar part amb un capital social, connexions socials, després ho explicaré, que es desenvolupen, i també un capital humà i on tots avancem cap al reconeixement i la celebració. El que diu la meva col·lega Xat Marina, el sistema de justícia criminal és expert en rituals de degradació. Els tribunals són un lloc de graduació i degradació, no d'elevació. Les universitats sí que tenen rituals d'elevació quan fem la graduació. Potser al final d'aquesta setmana hi ha una cerimònia de graduació. Segurament tindreu un ritual d'elevació d'estatus al final d'aquesta setmana. Aquest és un missatge a recordar, llavors. M'agradaria destacar també els aspectes socials d'assistència. És que aquesta setmana ens centrarem en treballar de manera individual i en grups amb persones en temes amb els que poden influir per canviar el seu futur. És fàcil, quan parlem de pràctica basada en l'evidència, oblidar que una persona amb noves capacitats, amb això no n'hi ha prou. I després ho explicaré, perquè tenim l'evidència de la desistència. Per què no n'hi ha prou amb això? Stephen Farrell va ser el primer que va destacar la importància del capital social i la desistència. I aquí parla de xarxes de relacions que nosaltres podem intercanviar per progressar a la nostra vida. Capital en aquest sentit. És quelcom que podem fer per treballar, per donar-nos un suport mutu per aconseguir el que podem aconseguir. Parlar de tres aspectes: el capital social, el suport social i les relacions socials. Quan parla del suport social a la família i als amics, és a dir, homogeni, quan diem homofòbia, no? El lloc de l'amor de les persones que t'estimen, no? El vincle, i després establir un pont amb el capital, que és les connexions amb persones que tenen un lloc definit a la societat, de diferents grups socials, de diferents llocs. I aquesta creació de ponts és crítica quan busquem feina. I vosaltres esteu dedicant una setmana a desenvolupar ponts i vincles socials després de les 3, oi? I segurament arribareu a conèixer-vos i expandireu la vostra reserva de capital social amb altres professionals de moltes jurisprudències europees, i això ho podeu fer servir. Podeu fer amics aquí, els que podeu trucar o escriure per dir: què fas amb la desradicalització a Suècia? És el mateix que el que nosaltres fem aquí a Catalunya. Què podem aprendre d'aquest diàleg, aquesta conversa? I podem utilitzar els actius que venen de la possibilitat de les vostres connexions per fer progressar el vostre projecte. Aquest seria el pont. Vincular-ho és les relacions amb les persones que estan dins de la vostra jerarquia social. Si establiu una connexió amb Marc Ceron, per exemple, que és un líder distingit d'una institució com aquesta, això pot obrir altres portes. Per tant, el capital social, els vincles, la creació de ponts estan relacionats amb la mobilitat social per avançar i escalar també. El problema és que la majoria de persones implicades en delictes persistents tenen pocs ponts
poques relacions i la manera d'establir vincles són sovint amb persones que estan implicades amb la comissió de delictes amb ells. És a dir, la cerca de capital social positiva pot ser difícil. Pepe Cid, que està basat a la Universitat Autònoma de Barcelona, ho ha estudiat en el context de Catalunya i Espanya i pensa que les persones de l'estat espanyol, quan les persones intenten desistir de delinquir, el seu suport més proper és la família immediata i extensa o el seu grup d'amics. I això està relacionat amb les tradicions culturals d'aquí. Però el que ha observat Pepe també, i això és crucial, és que no és només l'existència d'aquestes connexions, sinó el significat que tenen per les persones implicades. Fins a quin punt les persones estan compromeses amb aquestes relacions en dos sentits i quins recursos obren o per qui, pel que fa al recolzament del canvi. I Beth Weaver, de la Universitat de Starkey, que crec que ha fet probablement la feina més important en un llibre que es diu Delinqüència i desistència, crec. He oblidat el títol del llibre. En qualsevol manera, un llibre fantàstic que està basat en el seu doctorat. Va estudiar un grup d'homes que havien codelinquit junts com a part d'un grup, adults joves, però van codesistir també, la majoria d'ells. I això contradiu part del que diem, perquè un cop ets un associat antisocial, es converteix en un novel prosocial, depenent amb el que passa amb ells. És a dir, la suposició que cal separar-nos d'aquestes persones amb comportaments antisocials, compte, perquè el significat d'aquesta relació social pot canviar com les persones poden canviar. La mateixa relació pot evolucionar de ser criminogènic a donar suport a la desistència. Aquests dos conceptes de subsidiarietat i solidaritat que expressa la Beth m'encanta. Subsidiarietat és una manera de proporcionar mitjans per construir el nosaltres, el sentiment de pertinença, una manera de desplaçar recursos per donar suport i ajudar els altres sense fer que esdevinguin ni passius ni dependents. No estem parlant de patronitzar ningú, no estem parlant d'ajudes caritatives de classe mitjana, no estem parlant d'una classe social que entra dins del teu món i el transforma en nom teu, sinó que estem parlant de persones que caminen amb tu. I això és que el que ens permet fer el que cal fer perquè l'altre aconsegueixi les seves prioritats o aspiracions. La subsidiarietat pot esdevenir sense, no pot succeir sense solidaritat, perdó. I la solidaritat és una responsabilitat compartida a través de la reciprocitat. És important perquè és a diferència de les condicions de llibertat condicional que no són recíproques. Tu dones un servei, també control social i probablement càstig, depenent del marc legal en el que funciones. Però, sens dubte, no és una relació recíproca, és desigual. I fa que sigui més difícil generar un sentiment de solidaritat i subsidiarietat. Molt bé. Males notícies, un parell de diapositives i després les bones notícies. Prepareu-vos per notícies depriment de la recerca en desistència. Primer, fa mal i sovint fracassa la desistència a la que em refereixo. Dos col·legues a Escòcia, un és holandès i l'altre és irlandès, Schinkel i Nugent, el 2016 han fet dos estudis amb dues poblacions, diferents edats, amb diferents experiències de la justícia, però van trobar en els seus estudis de recerca experiències semblants. Persones preparades en invertir, en transformar-se, i ho van fer, van intentar canviar les seves actituds, les seves competències, però les mateixes persones es van veure confrontades per aïllament social després d'estar en presó o en entorns de cura, i quan van patir aïllament, també van patir el fracàs d'aconseguir els objectius que volien aconseguir. La combinació d'aïllament social i el fracàs en la consecució dels objectius provoca
desesperança, que és perillosa. És perillosa per la persona, pel que fa als danys i al suïcidi. Tenim ràtios molt elevats de suïcidi entre les persones en llibertat condicional i dany a altres persones, perquè la desesperança està associada a la reincidència. Tal com passa en aquestes barreres estructurals i culturals a la desistència i la reintegració, però són sistèmiques en el sistema de pràctica que nosaltres perseguim empitjorar la situació. Ara us donaré un exemple molt dolent i un exemple molt bo de quan les coses es fan, després les coses es posaran més divertides. Per poder entendre el context primer d'aquest exemple, m'agradaria introduir aquest concepte de manca de reconeixement. Fraser, que és una pensadora que es preocupa d'aspectes de justícia social. Fraser diu que si volem una societat justa, llavors cal redistribuir els recursos materials, hem de proporcionar el reconeixement i la representació de les persones polítiques en tota la societat i oferir reconeixement. I el reconeixement, diu, sovint es nega a les persones en aquest procés de manca de reconeixement. Es pot evitar que la gent interactuï en la societat de manera igual mitjançant jerarquies institucionalitzades de valor cultural que els nega el requisit. És a dir, no poden participar a la societat perquè són vists com a persones degradades. Subhumanes. Subhumanes és una paraula que se sent sovint en recerca de persones subjectes a control de sistema criminal. És a dir, que se senten que són tractades com a part d'una altra espècie. Altres com ciutadania en carrusel, és a dir, que se senten com són ciutadans de segona classe, no com la resta de persones i no compromesos amb termes d'igualtat. Les persones en aquesta situació, diu Fraser, pateixen d'aquesta desigualtat d'estatus o manca de reconeixement del seu estatus. Però això no és tot. Quan hi ha una manca de reconeixement d'un grup social, també els negues recursos materials que no mereixen i hi ha una representació o manca de representació i tens una desqualificació del que és l'assistència pública. És a dir, no tens representació, no tens redistribució, no tens reconeixement, només un estat permanent o semipermanent de subespècie, ciutadania de segona classe. Un exemple escocès en aquest sentit. Això ve d'un projecte al que s'ha referit el Jan. Hem fet servir mètodes fotogràfics i visuals i cançons per descriure l'experiència de ser supervisats. Això és un treball relacionat amb la llibertat condicional. I en un dels tallers posem fotografies fetes per persones per representar l'experiència de ser supervisat. Jo vaig escriure aquesta cançó Blankface amb TJ, un escocès, que va escriure en resposta a quatre preguntes. La que no mostro és la d'un agent de llibertat condicional que va fer una fotografia d'ella mateixa amb un supervisor fora de càmera. I no vull fer servir aquesta fotografia per protegir la seva privacitat. Tenim aquestes portes correderes d'una oficina de llibertat condicional, un despertador a les 0, a les 12 de la nit i l'ombra d'un nen que sembla una xarxa, una teranyina. El sistema criminal com una teranyina, com més lluites, més imbricat acabes. M'agradaria que sentíssiu la cançó perquè es feu una idea del sentiment que intenta comunicar, que és el sentiment de manca de reconeixement. I ara sentirem la cançó en directe, com m'ha demanat el ponent. Thank you.
The clock spins, 0 hour begins. This is the end again. Here sits blank face and she spins my tail. I've stopped listening, now I know that I'll fail. Tick by tick and line by line, thread by thread, now you weave mine. Web of shadows, a silk spun. So, molt bé, doncs no tinc temps de reproduir tota la cançó, després el podeu trobar. Però el que intenta transmetre són les fotografies que veus, sobretot amb aquesta cara impertèrrita de l'oficial de condicional, un buròcrata, un oficial estatal que no té cap interès real, que no el veu i, sens dubte, no el veu com a persona amb cap tipus de vàlua, i quan veu aquesta cara i aquesta expressió, assumeix el seu propi fracàs i escriu sobre això a la cançó. Aquí diu cara impertèrrita, fa girar la meva cua. És com una aranya que em construirà com un risc, com una amenaça, com un caràcter, un personatge irremediable. I ho pot fer. Les paraules del cor són molt idònies, no? Tic darrere tic, línia per línia. Potser en l'informe estàs teixint la meva història fil a fil. Tenim aquí, per tant, les ombres. És aquesta cançó de la qual no puc escapar. Com puc escapar del poder del buròcrata per explicar la meva història? I acaba dient, veus el que vols, però sé que no és real. Hi ha algú fora que pugui sentir el que jo sento? És a dir, que no reconeix la manera en què el sistema el caracteritza i se sent atrapat, perdut, degradat. No pot anar enlloc en aquest context, amb relacions de treball o no. Però abans m'agradaria llegir-vos quelcom que és exactament el contrari. És un abstracte d'una entrevista amb una persona que es diu Mary, que va venir a veure'm fa 12 anys a participar en un estudi al sistema de llibertat condicional als anys 60, a Escòcia. Estava posant un anunci a la premsa per persones subjectes a llibertat condicional i la Mary va entrar en 60 i pico, molt ben vestida, molt modesta, molt correcta, molt educada, molt sorprenent, i es va sentar a explicar-me la meva història. Sense entrar en detalls, va estar amb llibertat condicional a l'edat de 15-16 anys per el primer delicte, primer vandalisme, segon robatori, articles de poca vàlua, va tenir una experiència terrible als tribunals, també del primer oficial de condicional, que era una persona molt severa i estricta, impossible relacionar-se amb ella, i després un altre oficial de condicional a la que descriu com que la que anomena Grace a la història. I abans de llegir el que la Mary diu sobre la seva primera trobada amb la Grace, la Mary, la seva família, havia passat una àrea de xaboles amb una de les noves construccions dels anys 60 i va aconseguir entrar a l'escola. Volia ser periodista i viatjar, però a l'edat de 15 anys els seus pares van dir, ho sento, Mary, has de deixar d'anar a l'escola i anar a treballar a la fàbrica. I va començar a delinquir. Es va rebel·lar contra les limitacions de classe i de gènere que li negaven.
al futur. Estava encallada. I aquí tenim el que va dir sobre la Grace. Havia d'anar 2-3 cops per setmana. M'enviaven una carta, arribava la carta, anava a l'oficial i vaig conèixer a la Grace i vaig veure de seguida que destruiria la meva vida. Molt bé, Mary, hem d'anar directament al gra. Era fantàstica i en lloc d'explicar amb aquesta oficial, vaig anar a veure-la en una escola de primària i va dir que havia d'anar allà un cop per setmana. I vaig estar molt contenta. Li podia explicar el que passava a vida, com de miserable em sentia i em va preguntar què volia fer amb la meva vida. I res, només vam parlar. I de tant en tant, ella ocasionalment em deia que anés al despatx on anava i ella em convidava a té. La sala de té Miss Compson, que és una sala de té molt maca, on als anys 60 anaven les dones de classe mitjana i a passar la tarda. Recordeu que jo tenia 17 anys, aterrida pel meu passat, i no tenia diners. I em portava aquest saló de té tan maca, amb aquestes persones tan ben vestides, amb els pastissos i el cambrer, i em sentia totalment desbordada i pensava, m'ha portat aquí, m'ha portat a mi aquí. Per tant, Fergus, jo no era molt bona entrevista, era un entrevistador molt dolent, i li deia, però quin era el missatge per tu, que et portés amb aquest saló de té tan elegant? Suposo que volia dir que m'estimava, que m'escoltava. I vaig pensar, jo també podria estar aquí. Jo també puc fer això. Això és el que vull fer. Això és el que vull fer. I van començar a parlar i em va preguntar pel que volia fer. Si volia ser periodista, si volia viatjar, que mai havia tingut aquesta oportunitat, ella ho sabia, i van començar a parlar i la història continua. És a dir, que bàsicament el que passa és que conspiren per aconseguir que la Mary escapi, que construeixen un futur per la Mary, trobar una manera d'aconseguir una feina que li permeti viatjar. I la Mary sol·licita formació com a infermera i fa la pregunta a la Grace i què faig si em pregunten pel meu passat criminal. Si no t'ho pregunten, no diguis res, em va dir, i no ho va preguntar. Per tant, la Mary es va graduar com a infermera, especialista, va viatjar per tot el món, va treballar a l'Índia, a Austràlia i a Canadà, va conèixer el seu marit, va tornar a Escòcia, van tenir 3 fills. I la Mary ve al meu despatx 50 anys després per dir, ella va canviar la meva vida. És una història increïble. I és molt diferent a la història de la TJ. Algunes de les coses que fa la Grace, potser això no ho trobareu amb els manuals, però això és abans d'arribar a aquestes cocompetències, però és fonamental el que fa la Grace. És a dir, avança cap a la Mary, literal i metafòricament. Avança cap a la Mary. No manté la jerarquia i la distància. No li agrada ser la jutgessa o l'oficial de condicional, sinó que intenta tancar la distància que hi entra. I es practica l'hospitalitat. No he llegit aquesta part. Acollir-la a l'oficina, donant-li una beguda. Coses molt bàsiques, però importants. És a dir, no és una autoritat hostil. Li dona la benvinguda. Escolta amb atenció la història de la Mary i què és el que vol la Mary. És a dir, que no li dona cap conferència. Els primers sí, quan li diuen que han d'acceptar la seva situació a la vida. Escolta i valida la història de la Mary. No imposa cap altra història a la Mary, com la resta de persones a la seva vida. Mostra a la Mary quin és el seu potencial. La porta a aquest saló de té, que és el punt
decisiu en la seva història, és a dir, que no s'enfronta amb ella en la seva situació social actual, sinó que li enfronta amb una situació possible. I és coautora d'aquesta situació amb la Mary, incloent donant-li permís a silenciar aquest passat desacreditador. Molt bé, doncs TJ està encallat perquè Blankface no el reconeix, el deixa en una posició social desigual, vulnerable i degradada a partir de la qual no es pot moure i respectivament de la seva disposició. Es pot canviar tot i tant com vulgui, però no avançarà. El reconeixement de la Mary per part de Grace significa que el seu moviment, no només a través de la condicional, sinó de la seva trajectòria de vida, està capacitat, per tant, per donar aquest impuls reintegrador, i estic arribant aquí. Al final, us deixaré uns papers en els quals reflectir per relacionar tot això amb el que intentareu fer aquesta setmana. He utilitzat això per redefinir la rehabilitació i els models de rehabilitació. Potser no entraré en detall de tots aquests, però sí que hi ha articles que us puc entregar si hi esteu interessats. Ho he desglossat en 4 maneres de rehabilitar, la majoria de les quals us centrareu aquesta setmana i hi trobareu la bibliografia i tot el que feu en les pràctiques correccionals és la rehabilitació personal, donar suport a l'individu per actuar de manera diferent amb ells o per intentar transformar-los. I el que és important també és la rehabilitació legal, perquè si tenim aquesta etiqueta, la nostra transformació no ens portarà molt lluny. Per tant, què és el que fem per treure'ns de sobre aquesta enganxina, enganxosa? I sé que Catalunya és una jurisdicció molt progressiva en la gestió dels registres criminals, en comparació amb el meu país, a Nord-Amèrica, on pots buscar el passat delictiu d'una persona en Google. I la rehabilitació legal i judicial és molt important per restaurar tot això, per abordar formalment la desigualtat que crea el càstig. La rehabilitació moral és la reconciliació a través de les persones que causen el dany i assumim que l'Estat farà front a això i que va on sigui necessari. I si no hi ha reconciliació, llavors hi ha un obstacle a la comunitat, a menys que la persona s'allunyi i probablement necessitem una pràctica més reparadora o restauradora per abordar la rehabilitació moral. La social és l'acceptació, la pertinença, la inclusió social i diferents maneres de reconeixement relacionades amb diferents maneres de rehabilitació. Reconeixement del potencial és el punt de partida de la rehabilitació personal. La gent no pot canviar, sinó perquè intentar-ho. Reconeixement de la ciutadania és un problema legal, moral i polític, de com fem diàleg i com reconciliem i restauració cívica i reconeixement com a membre de la comunitat. Aquesta me la saltaré. I molt breument voldria parlar d'un desenvolupament d'aquest model per un estudiós espanyol, Alejandro Rubio Arnal, que està aquí fent el postdoctorat a la Universitat Pompeu Fabra, i aquells que sou d'aquí, de Catalunya, Alejandro intenta estudiar comunitats que són reintegradores i són comunitats de lloc o d'interès, grups o serveis, fins i tot, on la gent experimenta reintegració després del càstig i vol escollir 2 o 3 comunitats i comparar el que fan per desenvolupar més el model que desenvolupa amb el seu doctorat amb mi a Glasgow. Alejandro parla de desenvolupament personal, dels recursos materials com a aspecte crucial per la reintegració i, evidentment, la gent necessita diners i un lloc on dormir i sostenir la seva vida comunitària. Els recursos materials són importants, poder segregar de la reconciliació, participació política, drets polítics i cívics, diferents formes de reintegració que cal perseguir. I el punt clau aquí és que aquestes formes de reintegració són interdependents, és a dir, que si només treballem en un d'aquests 6 àmbits, però no assistim als altres 5,
estem malbaratant el nostre temps i diners públics. Aquest potser no és un argument que podeu sostenir directament a les vostres oficines, sinó que el director amb el ministre de Justícia, perquè crec que la majoria de sistemes de justícia criminal que conec són contradictoris. Inverteixen diners en el desenvolupament de persones, en el sistema correccional, però els exclouen del sistema laboral. Promouen el rebuig d'aquestes persones, del discurs públic d'aquestes persones delinqüents, persones que no són com nosaltres, però alhora diuen que han de tenir el seu lloc a la societat com tothom. És a dir, que hi ha una contradicció omnipresent en aquest sentit. Però si ho mirem en relació amb els papers que teniu vosaltres com a oficials de llibertat condicional, aquests són els 6 papers i em pregunto amb el qual us identifiqueu més. A veure, aixequem la mà. Penseu que el vostre paper és fer d'entrenadors, coaches de les persones amb desenvolupament personal, aixequeu la mà. Penseu que el vostre paper és accedir a recursos materials que necessiten per sobreviure a la comunitat. El vostre paper és elevar l'estatus judicial o legal de les persones a les que superviseu. No esteu tan segurs. Potser això és pels jutges. Vostè està fora o més enllà de les nostres competències. Potser teniu un ritual de graduació després del període de llibertat condicional. Algunes persones ho fan. És part del vostre paper defensar la participació cívica i política. Sí, una o dues mans. Penseu que és la vostra feina mediar la reparació moral entre víctimes criminals i comunitats, i penseu que la vostra feina és fer d'intermediaris de la inclusió social. La força més forta és el coaching i el brokerage. No em sorprèn, però penso que hem de pensar. M'he passat un parell de minuts i un cop més, tornat a la diferència entre Digi i Mary i pensant en els fonaments de fer aquest tipus de feina, la rehabilitació es reconeix quan hi ha un monòleg, es converteix en un monòleg, però la rehabilitació no reconeix quan hi ha un monòleg o l'Estat o els seus agents imposen narratives de persones a les persones i el problema és que crea una legitimitat. Si intentem influir en les persones, el primer que cal fer és escoltar-los. Així funcionem en la nostra vida quotidiana, amistats i família. Intentem donar-nos suport mutu amb els problemes primer, escoltem, per tant, els monòlegs en rehabilitació són molt problemàtics, tot tipus de monòleg, i són contraproduents. La gent no respon bé als monòlegs. La rehabilitació reconeix en contrast i troba legitimitat quan és dialògic. En el cas de la Grace, escolta i sent abans de començar a parlar. I això és el que comença a establir la possibilitat d'un moviment cap endavant, respectant a les persones pel que són i pel que poden esdevenir. Però, crucialment, cal reconèixer que esdevenir és un procés social, no un procés personal. En aquest sentit, jo diria que la rehabilitació i la reintegració no tracten tant de corregir els individus. Sé que no us agrada aquesta paraula, corregir, però ja enteneu. L'ús que em faig aquí no tracta de capacitar el seu retorn a la societat. És com tornar, però és el llenguatge de la reinclusió, reinserció, reintegració, rehabilitació. I, de fet, pot ser més a veure amb un moviment cap endavant, un moviment i mobilitat que requereix reconeixement i un fonament sòlid. Encara queda molt per fer, però teniu una setmana per fer-ho. Espero haver contribuït a aquests fonaments
que fa molta calor i veig que esteu brillant entre el públic. De totes maneres, gràcies per aguantar fins aquí i per escoltar-me. No sentim el senyor que està parlant. Ara sí. Una altra bona notícia és que molts països i jurisprudències de tot el país estan agafant aquesta perspectiva quan es tracta de reintegració. No abandonen només els serveis, sinó que impliquen també serveis de vivenda, etc., en un sistema més coherent. I en aquest sentit s'està fent a Suècia. Hi ha molts exemples de Noruega, de Finlàndia, etc. Per tant, estic segur que un dia arribarem a aquesta mena d'aspecte de reintegració on tindrem també el nostre paper. Una altra cosa que m'agradaria dir abans de començar amb les preguntes és dir que, tot i que ens estem centrant en llibertat condicional i en desenvolupar un capital personal, nosaltres no estem dient que són els únics importants a la nostra feina. Cal mirar les competències en diàleg amb altres intervencions que tenim per desenvolupar un capital social, per desenvolupar accés a tot tipus d'oportunitat, per treballar amb altres agències, per fer aquestes coses possibles. Per tant, ens centrem aquí perquè diem que estan més sota el nostre control. Micròfon, sisplau. S'ha d'apropar el micròfon. I si ho fan bé, influirem en aquest sistema i podem reduir l'activitat delictiva, però no vol dir que no puguem fer més. Ara no sé si hi ha preguntes. Tenim 5-10 minutets màxim abans de la pausa. Hi ha una pregunta al xat. Podia respondre. Bàsicament, pregunta si Blankface és una representant de llibertat condicional, com s'apliquen aquestes idees a les persones a presó? Jo diria que igual de bé o més. I a la presó, el diferencial i l'exposició al control és més evident. I també el dany creat pel càstig o la pena infligida pel càstig o la sanció. Però jo diria que està present en totes dues. I com el Jan ha escrit, també sabem que el ser supervisat és dolorós, encara que sigui per recolzar. Hi ha patiment en aquesta supervisió, tant si estàs dins d'un correccional com sota una supervisió provisional. Però en els dos contextos, el reconeixement moral és el principi d'una pràctica efectiva i el principi d'un compromís amb sentiment. A la Universitat de Cambridge, Alison Wingle, que estudia les cultures de les repercussions morals en tot el món, ho subratlla molt bé en la seva presència de recerca, on la gent se sent moralment reconeguda, els presoners se senten moralment reconeguts, estan més segurs, hi ha menys dany, més suïcidi, menys violència i més flexibilitat i possibilitat de desenvolupament personal en aquests entorns. És a dir, trobar maneres de modelar i expressar el reconeixement moral és crucial en el context actual. Un exemple de manca de reconeixement o no reconeixement, el que els escocesos en presó em donen, és la manca de dignitat, el fet d'anar amb un oficial i demanar, per exemple, paper per anar al vàter, i com alguns oficials utilitzen com un moment per exercir el seu poder, no responent o responent excepcionalment a poc, deixant a la persona en una situació degradant, quelcom tan essencial com el paper per anar al vàter, paper higiènic, és a dir, dignificar la persona en aquest procés i sostenir-ho en la mesura del possible. La seva vàlua és crucial i és important. Excel·lent, moltes gràcies, Fergus. Alguna altra pregunta? Teniu tanta calor que voleu sortir i refrescar-vos una miqueta, no?
Una pregunta. Estaves parlant de la primera línia de compromís social i també estem parlant de comunitats religioses. Sí, les comunitats religioses són grups de fe que poden i sovint ens donen un context en la possibilitat de ser acceptats i avançar cap a, per raons evidents, si estem parlant de comunitats de fe, on hi ha una teologia de redempció i també una acceptació compartida del sentiment de pecat, el fet de que tots reconeixem que tots tenim manques, és el tipus de comunitat que pot construir i que està en el context de comunitats més amples i que entenen quines són les nostres mancances i com avancem. Malgrat això, potencialment és un lloc on la reintegració és possible. Però també és veritat que les comunitats religioses poden ser molt condemnatòries i depèn de les característiques, les creences i els valors de la comunitat. Hi ha una recerca molt interessant sobre desistència en diferents contextos culturals per Adam Calvary a Londres, on comparen les experiències de Bangladesh, un entorn musulmà, i els Indian Sikh, persones de diferents ètnies al mateix barri de Londres, però que viuen dins de diferents entitats ètniques, on ells mateixos experimenten el rebuig o l'aprovació de la societat degut a diferents històries de migració. Sense entrar en detall, els hindú, indis i sikh són millors integrats en el mercat laboral, en els empresaris de la seva comunitat, els musulmans i de Bangladesh millors reintegrats en la comunitat religiosa, perquè la redempció és possible, i els de patrimoni jueu i de raça negra pateixen una desesperança i aïllament a les que m'he referit en la presentació, perquè la seva comunitat no reacciona bé pel que fa a la participació al mercat laboral, desenvolupament empresarial i, en certa manera, les comunitats de fe no donen cap mena de suport a cap d'ells. Per tant, aquest patró de desistència és molt més aïllat. Només estan entre l'apartament i el gimnàs. És l'únic lloc on poden evitar delinquir i construir algun tipus de vida. Però vaja, és bastant bàsic i subdesenvolupat com a vida social. És a dir, que el context cultural canvia i les comunitats de fe tenen una influència molt gran. És un gran exemple que refereix també a la individualització de l'avaluació i la importància del context social, que és tan important. Gràcies. Alguna última pregunta abans de la pausa? M'estava preguntant sobre l'exemple amb portar aquesta clienta al saló de té i el seu significat. Això es fa als anys 80 i 90 en llibertat condicional i penso que això ha desaparegut. Bàsicament ens quedem a l'oficina. Seria possible obtenir el mateix efecte sense portar el client fora de l'edifici, sense tenir aquest context casual, si només estem sentats a l'oficina, a l'edifici comunitari i hi ha una taula entre els dos? És possible, però és més difícil. Per tant, si pensem en les relacions humanes en general, que s'aprofundeixen passant temps junts, és banal i és cert. I sovint el desenvolupament no es basa en la conversa que tenim. No estem desenvolupant àmpliament la profunditat de la relació, sinó que passem temps junts per conèixer-nos, per tenir una oportunitat de parlar de coses en comú que potser no sabíem que compartim, com tocar la guitarra o les mascotes. I després
Ja tenim una idea del que tenim en comú i potser ens fem aquestes preguntes, no? Potser em voleu preguntar ara sobre les cançons que he escrit, ho veig. És a dir, que aquesta personalització canvia la dinàmica de la nostra relació. En diferents contexts s'aproxima de diferents maneres. A Anglaterra, per exemple, algunes persones han introduït caminates, és a dir, en lloc de trobar-nos al despatx, anem a caminar. Això ens pot ensenyar a aprendre més sobre la comunitat o tenir una dinàmica d'una conversació amb la persona al costat, en lloc de cara a cara. Alguns també van a un club, al cine, a veure una pel·lícula junts o a sentir un grup, qualsevol tipus d'activitat social que pugui portar al desenvolupament d'una millor relació. Anar a veure un partit és una altra manera, no? Hi ha oficials que van a veure un partit de futbol, per exemple. És a dir, ara que ho penso, venen al cap més. Però per què no reinventar aquest tipus de pràctiques o reintroduir-les amb prudència i reflexió? Potser aquesta és una conversa que podeu tenir. Crec que hi ha una conversa molt interessant sobre avantatges i inconvenients de la distància professional. Un excés, com blank face, o massa poc, i probablement és perillós en una altra perspectiva. És a dir, com es pot trobar un punt mitjà, raonable, on la relació sigui enriquida, per exemple, escrivint una cançó junts. Nosaltres tenim ara treballadors socials, que són a Irlanda i Escòcia, i alguns dels seus clients han contribuït a la lírica de les cançons. I sé a partir de la meva experiència que la pràctica de pensar com ens comuniquem i expressem amb una cançó i parlar sobre això altera la profunditat de la qualitat de les nostres relacions. És a dir, que hi ha moltes maneres creatives de pensar en com enfrontem el problema de la desistència. Sí, també m'agradaria comentar això perquè és un tema molt important i abordarem a la propera sessió quan parlem d'aquesta aliança de treball. Molt bé. Doncs sí, ha arribat el moment de tornar al carrer, a les nostres comunitats, i perdem contacte amb el que passa sovint a la nostra comunitat. I de vegades és difícil trobar la idea necessària que necessiten pels nostres clients. Cal fer-ho i cal promoure una relació externa amb les nostres comunitats. Però també hem de ser prudents sobre com ho fem. M'agrada el que fa el Fergus amb la redacció de les cançons, etc. Però penso que nosaltres, com a oficials, hem de tenir cura de les fronteres professionals perquè hem de tenir en compte el control. Hem d'observar alguns límits i hem de ser prudents sobre com ho fem. Fa un parell d'anys estava donant una formació a Albània. Com en altres jurisprudències d'Europa, els oficials de condicionals són dones i els clients homes. Després de la presentació de l'aliança, van dir què podem fer per evitar que ens convidin a cafè amb els nostres clients. Si t'obres massa, si no ets clar pel que fa a les teves fronteres, el teu paper, acabes amb aquestes invitacions que de vegades cal declinar. I quan ho fas, probablement crees algun tipus de tensió i de sentiments indesitjables. Per tant, trobar una solució, potser no massa ni massa poc, sinó una relació suficient, és aquest art que cal controlar. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ara anem a aprendre alguna cosa, a refrescar-nos i tornem a les 11:20. Perdó, 12:20 pel proper tema. Gràcies. Mitja hora de pausa.
Coffee break. One more thing, you have the presentation of Fergus on email, so you don't need to worry.